Donem la benvinguda a aquesta conversa que tindrem avui entre el Toni Galzeran i jo, que sóc la Mònica Usar, soc meteoròloga de RAC1 i de RAC 105, em dedico al món del temps i avui intentarem parlar una miqueta amb el Toni de quina vinculació hi ha entre l'oli, les olives i el temps. I veurem si ens en sortim amb tot plegat. I tot dins d'aquest marc d'aquestes fires virtuals, que aquest any la Fira de l'Oli de Siurana no s'ha pogut celebrar de la manera que ens hauria agradat, però sí que ho podem fer amb aquesta alternativa i aquestes activitats que s'han muntat a partir de les fires virtuals. Per tant, una gran sort de poder estar aquí i compartir una estona amb vosaltres. Molt bé. Gràcies, Mònica. Jo soc l'Antoni, soc pagès, productor d'olives principalment i també una mica d'ametlles. De formació soc llicenciat en Filologia Anglogermànica i formo part de la cooperativa de la Palma d'Ebre, que es va ser fundada l'any 1919, o sigui, ja és més que centenària. I en aquest cas també actualment presideixo la DOP Siurana, per això també estic aquí, ja fa uns 4 anys. I considero que és molt encertat aquesta conversa entre meteoròloga i pagès, en aquest cas. Perquè, evidentment, els pagesos sempre estem mirant al cel, els meteoròlegs també, i la relació del temps atmosfèric amb la natura en general, però també els conreus mediterranis, com és el nostre cas, en uns temps també de canvi climàtic, per no dir emergència climàtica fins i tot, doncs té tota la justificació de parlar, ja dic, entre una meteoròloga, en aquest cas, i un pagès. I, bueno, te voldria fer unes preguntes, tu també me'n faràs, suposo. Sí, home, clar que sí. Serà una conversa, això. Primer de tot, te voldria preguntar els teus inicis en la meteorologia, no? D'on te ve aquesta vocació o aquesta professió? I també, en el nostre cas, m'agradaria saber si tens alguna relació de tradició familiar o d'alguna manera en el sector primari agrícola o fins i tot en el món de l'oli. Doncs mira, comencem per la primera pregunta. A mi el tema de la passió per la meteorologia em ve des de fa molts anys. Jo de petita volia ser astronauta, és a dir, ja mirava el cel però més de nit que no pas de dia, però després vaig baixar una miqueta més avall i em vaig començar a fixar en els fenòmens meteorològics. Una de les coses que em va apassionar va ser una pel·lícula. Sempre en parlo, que és de la pel·lícula Twister, que és una pel·lícula on hi ha una noia que persegueix tornados i a mi aquella pel·lícula em va encantar i realment entre la passió que ja tenia pel temps i aquella força que desprenia aquella persona, jo volia ser aquella noia que perseguia tornados. Després vaig tocar una miqueta de peus a terra aquí a Catalunya. De moment doncs en tenim pocs, però també de tant en tant tenim alguna sorpresa i llavors em vaig començar a interessar més pel temps d'aquí de casa nostra, a mirar models meteorològics, a fixar-me molt en els canvis de temps, en aquells senyals que t'indicaven que hi arribaria pluja o vent, i llavors amb tot plegat em vaig anar interessant molt pel tema del temps. Aleshores, després vaig mirar quins camins podia seguir per arribar a l'objectiu de ser meteoròloga i vaig veure que podia triar o geografia o física. Aleshores, com que a mi se'm donaven molt bé els números, doncs vaig triar agafar el camí de la física i allà em vaig centrar en una meteo més física. Vaig aprendre a interpretar mapes i a partir d'aquí vaig començar a fer pràctiques a TV3 amb el departament de meteo i a partir d'aquí se'm va obrir el món dels mitjans de comunicació, que m'encanta perquè a part d'agradar-me molt la meteo, també m'agrada molt divulgar, explicar, comunicar i aleshores aquí he trobat la unió entre aquestes dues coses. I aquí va ser on va començar aquest camí. Primer al 324 i després vaig entrar a RAC1, també vaig estar a l'Aerocities a 8TV i ara estic a RAC1 i a RAC 105 i continuo amb aquesta divulgació i amb aquesta previsió del temps cada dia. I aleshores, gràcies a això, sí que he pogut tenir un mínim contacte amb el sector primari. És veritat que a casa meva no som gent de pagès. No hem tingut mai un tros, no hem tingut un contacte molt directe i el món de les olives, el món de les oliveres, de l'oli, potser el vaig conèixer una miqueta més de mà del Toni Nadal. No sé si recordeu el meteoròleg de TV3, Toni, tu segur que el recordes, perquè sé que tu i jo parlàvem de tant en tant perquè em passaves dades. Doncs bé, jo aquella època que vaig començar em vaig fer molt amb el Toni Nadal i recordo moltes vegades quan ell anava a collir les olives i m'ho explicava i moltes vegades agafava aquesta temporada uns dies de festa per poder anar a collir aquestes olives i llavors recordo a vegades enviar-nos missatges que em deia que ho estava fent. Potser aquest món em va costar més ell. I potser sí que tinc una mica més de relació amb el món del vi, perquè vaig estar durant una temporada fent xerrades de meteorologia i vi. Això és el que em va costar una miqueta més al sector primari, però jo crec que és adaptable a qualsevol tipus de conreu, perquè el temps impacta directament
a tot el que és el nostre territori, el que és el camp. Nosaltres, per exemple, ens agrada molt que hi hagi tempestes, com va passar ahir, com està passant avui, tempestes intenses que quan mirem el radar i veiem aquests cors vermells, que segurament, Toni, vosaltres també n'esteu molt pendents, ens encanta, però patim per vosaltres. I jo crec que aquest és el punt en contra que veiem quan hi ha una situació més moguda de temps. Per tant, aquesta és la meva primera part d'explicar-te d'on vinc i quina relació tinc una miqueta amb vosaltres. I jo també vull saber d'on vens tu i per què estàs on estàs i quina experiència tens tu amb l'oli, amb la producció, amb la creació de la DEOP Siurana. Que m'ho expliquis també una miqueta. Bé, molt bé, gràcies. Doncs bé, m'ha agradat que comentessis això dels teus inicis a TV3, perquè sí que és veritat que vam parlar alguna vegada. Sí. La gent potser no ho sap, però soc un dels observadors meteorològics dels centenars que n'hi ha a Catalunya i acostumem a trucar als mitjans per donar les nostres dades diàries i en aquest cas havíem parlat alguna vegada i amb el malaurat Toni Nadal i amb tots els altres, evidentment, el Mauri, Molina, etc hem parlat sempre. I amb el Toni, precisament, parlàvem molt de pagesia, de bolets, de muntanya, perquè teníem moltes aficions comunes, és així. Bé, d'on vinc? Jo puc dir que sóc un pagès vocacional i això ho considero molt important. O sigui, sempre he volgut ser pagès. Tot i que la formació em va anar a tirar per un altre lloc i vaig estudiar, i al moment que has de triar, si és que ho pots tindre aquest privilegi a la vida, que tothom pot, vaig considerar-me un privilegiat de poder triar aquesta professió, perquè sempre m'havia agradat des de petit. I bé, estem en contacte amb la natura, treballem en una cosa que ens agrada i, evidentment, no tot és idíl·lic, perquè un roser és molt bonic i fa unes roses molt boniques, però també té espines, no? I, clar, som del sector, com a pagesos, som del sector dels autònoms, aquells treballadors que hi ha aquell tòpic, mig broma, mig en sèrio, que no estem mai malalts. I, a més, no tenim caps de setmana en la nostra professió, massa, no tenim ponts, no tenim un mes seguit de vacances, això segur que no, però compensen moltes altres coses. També tenim a vegades el problema dels preus, en què tots els inputs que nosaltres fem anar per produir van pujant contínuament de preu i, en canvi, el fruit del nostre esforç a vegades no és així. Però, tot i això, doncs bé, si tot va endavant i amb ganes, amb molt esforç i agradant-te, doncs compensa. I aquesta va ser la meva tria i bé, no me'n penedeixo ni molt menys. Si tinguéssim dues vides, potser faria... Com que només en tenim una, si en tinguéssim dos, potser en una altra vida faria la tria potser de professor de secundària d'anglès, però en aquest cas no va ser. Ah, sí? Ah, mira, a mi també m'agradaria ser professora. D'anglès no, però sí que de meteorologia o de física sí. Sí. Molt bé. Et volia preguntar alguna altra cosa, a veure. Sí, digues. Com a meteoròloga i, a més, llicenciada en Ciències Físiques, que Déu-n'hi-do, m'has dit que vas triar entre física i geografia, sé que els dos àmbits són per fer meteoròleg, però vas triar potser el més dur, Sí, vaig triar el camí més difícil. El que passa és que és veritat que jo quan estudiava a l'institut, doncs una de les branques que se'm donava millor eren els números. Tot el que era mateix i física se'm donava molt bé i m'agradava molt i llavors vaig decidir triar aquest camí. A més, dins de física també hi ha astronomia i com que era un punt que em tirava bastant, doncs vaig acabar triant aquest camí. Va ser dur, Va ser dur, però tenia molt clar l'objectiu i llavors hi vaig poder arribar. Perdona que t'he tallat, Toni. Sí, no, perdona, m'he deixat la vinculació amb Siurana, que també m'has preguntat, perquè era una pregunta com a doble. Sí. La vinculació amb Siurana ve de la nostra cooperativa, que ja dic que té 101 anys, va ser de les primeres, que va ser fundadora de la DEOP Siurana ja des de l'any 77, fa 43 anys, i en aquell moment moltes cooperatives i molins de la zona del Camp de Tarragona van veure que era una gran opció buscar un segell de qualitat, com és el cas aquest de les denominacions d'origen protegides, que està reconegut per la Unió Europea i que certifica la qualitat i l'origen d'un producte i, a més, n'hi fa promoció, que és el que fem. A la DEOP Siurana fem això, totes les DEOPs fan això. Certifiquen la qualitat del producte, l'origen, que és d'aquella zona determinada, i que el promocionen. I llavors, evidentment, com no podia ser d'altra manera, des de sempre la nostra cooperativa, la nostra entitat ha estat vinculada, com tantes altres, i era el camí que s'havia de seguir. Per tant, crec que va ser un gran encert d'aquelles persones que van creure en aquesta cosa de tirar endavant això. Jo et volia preguntar també la importància del sector primari, dels conreus, però especialment l'oliverar, potser, en la mitigació del canvi climàtic. Ara es parla molt de la constatació que fem de tallafocs quan hi ha grans incendis. Sí. De la petjada de carboni, també es parla. També.
I l'oliver crec que és un conreu que precisament és bastant un exemple en això, no? Clar, nosaltres, sí, amb el canvi climàtic el que necessitem és que hi hagi una reducció d'aquestes emissions de gasos, de CO2. Tu, si tens tots aquests cultius que el que fan és reduir-te, absorbir, com si diéssim, CO2, en comptes de amb la seva producció generar-ne més, si el que aconsegueixes és que això es redueixi, com és el cas de les oliveres, doncs en aquest cas és un cultiu que òbviament s'ha de preservar, no per tot el que comporta només, sinó també per aquest punt a favor. Aleshores, el tema del canvi climàtic jo crec que l'hem de tenir molt al cap, sobretot per mantenir aquelles coses que molta gent s'està intentant carregar, no? O sigui, des de boscos fins a cultius, perquè sumen pel que fa a la reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle i, a més, sumen per molts altres motius. Per tant, jo crec que és clau. Per una altra banda, això que comentes tu dels tallafocs, pensant que cada cop tindrem estius més càlids, amb més onades de calor, que cada cop hi haurà incendis, no més incendis, perquè no és cap on anem, sinó que anem cap a incendis més grans, cap a incendis que cremen d'una manera diferent. I aleshores necessitem, com si diguéssim, aquests tallafocs i aquestes eines que la mateixa natura ens està donant perquè ajudin a tallar aquests incendis. Pensa que els últims anys els que hi ha hagut han sigut incendis que, entre cometes, s'han descontrolat una mica perquè cremen diferent del que cremaven fins ara. I aleshores els bombers, a l'hora d'actuar, doncs no saben ben bé les eines que necessiten. Estan com en contínua formació perquè el que pot passar no només aquí, sinó a tota Europa, és que aquests incendis comencin a cremar d'una manera diferent i llavors ells no tinguin les eines que tenien fins ara. Per tant, tot el que pugui ajudar al món del cultiu a reduir, com si diéssim, aquests incendis, a fer-los avançar més lentament, doncs és una ajuda més. Per tant, jo crec que en aquesta part tot és positiu, no hi ha res negatiu. I aleshores, mira, una pregunta que m'ha sortit ara a mi del cap, no sé com us afectarà a vosaltres això del canvi climàtic, perquè sí que el tema de les oliveres suporta molt bé la calor, també la falta d'aigua, i clar, amb el canvi climàtic tindrem temperatures més altes, això en altres cultius és un autèntic desastre, temperatures cada cop més altes, menys glaçades, i quan arribi aigua també serà diferent. És a dir, quan arribi ho farà de manera molt torrencial, com està passant precisament aquest cap de setmana i com va passar ahir divendres, i quan no tinguem aigua tindrem molts mesos de sequera. Per tant, ens n'anem cap a extrems encara més allunyats. Les èpoques de sequera més llargues i més dures, i quan arribi pluja més torrencial i difícil d'aprofitar. Llavors, jo no sé, en el món de l'olivera, això com us afectarà? Bé, bo no ho és. A veure, tenim l'exemple aquest any, un any sortint de les pluges d'octubre, el glòria al gener, amb molta pluja, fins al juny. Llavors hem estat 4 mesos i mig, fins ara pràcticament al novembre, sense pluges. I això no és el que convé. O sigui, l'olivera té uns mesos claus, com tots els cultius de l'any, en què necessita l'aigua. Un serien la primavera, abril-maig, per fer una bona floració, un bon quallat i que quedi el fruit. I llavors d'octubre, en què es fa la formació del fruit i la maduració. El que estem observant és que aquestes pluges de tardor, que són molt útils per l'oliver, s'estan retardant una mica, no? Sí. No que segueixo tant el temps, ho tinc apuntat cada any, i a vegades l'any ha sigut el 6-7 de novembre, quan han vingut aquestes pluges útils, al nostre cas uns 90 litres, boníssims, però fins a llavors no van arribar. Altres anys a finals d'octubre, i aquestes pluges per l'oliver seria molt important que fossin al mes de setembre, per ja agafar el fruit entitat, cos, mida, volum, i que posessin l'oli amb que fes el seu procés. Llavors, això de les pluges més torrencials sí que ho estem també veient. Això, evidentment, és dolent, perquè molta de la part de l'aigua marxa, salta pels bancals, marxa, fa còrrecs, a vegades fa caure els marges de pedra seca tan preciosos que tenim i s'han de reparar. I, clar, necessitaríem més pluges continuades, aquelles borrasques d'anar fent de moltes hores, no? Clar, de tardor, aquelles llevantades, no? Lo de la calor, doncs sí, ja sabem que és un cultiu que aguanta força bé la calor, tot i que els extrems també sempre són dolents. I en quant a menys gelades, doncs a la zona que soc jo, que és d'interior, a la zona de Siurana hi ha molta zona que és propera al mar, al Camp de Tarragona, però també hi ha zones d'interior de muntanya. En aquest cas seria millor, perquè tots recordem les gelades del 2001, per exemple, que van fer molt mal. I el 56, la gran siberiana que hi va haver el 1956, va matar oliveres i garrofers fins i tot a nivell de mar. I això seria bo, que no hi hagués aquestes grans entrades de fred. Però ja dic, el de l'estacionalitat de les pluges amb més torrencials i no tan continuades, sinó amb molta sequera de mesos entremig, és més aviat dolent, evidentment.
I mira, lligat amb això, el tema tecnològic, vosaltres com l'esteu desenvolupant? També esteu agafant algun punt relacionat amb el canvi climàtic per dir, mira, ens hem de desenvolupar cap aquí perquè no ens faci tant de mal això que arribarà en un futur? Bé, l'oliverar cada vegada més té un rec de suport. No és un cultiu que utilitzi molta aigua, això també és bo de cara, se parla de la petjada de carboni. Sí. Vull recordar que hi ha un estudi en què diu que per produir un litre d'oli s'emeteix 1,5 kg de CO2. Sí. L'oliverar absorbeix 11,5 kg de CO2, o sigui, hi ha 10 quilos de CO2 de positiu. Per tant, amb això és boníssim. Totalment compensat. Quan la petjada hídrica és un arbre que és molt generós i amb poca aigua ni té prou. I s'estan instal·lant molts recs de suport, que es diu, que és un rec de molta quantitat, amb rec localitzat, amb emissors, i hi va molt bé aquest tipus de rec. I, per tant, és molt important tenir aquest rec precisament per aquestes sequeres prolongades, que a vegades sí que fan molt. I sigui en pous o amb algun rec establert, doncs és molt important de poder anar regant una mica els arbres, no en gran quantitat d'aigua, però el secà pur i dur, amb el canvi climàtic tal com està anant, té bastanta difícil viabilitat, diria jo. Sí, és que clar, la idea és que les sequeres cada cop seran més llargues i més dures, per tant una mica ens hem d'adaptar a això. De fet, l'altre dia parlàvem amb un company que és paleoclimatòleg, no sé si el coneixeu, que es diu Mariano Barrientos, que és una persona que s'ha passat anys i anys en arxius històrics buscant dades per recrear el clima del passat, i em deia, si actualment amb els canvis que venen haguéssim de sobreviure només de cultius, no podríem. És a dir, allò que feien els nostres avantpassats, de saber, el que tu comentaves ara, que a la tardor jo espero que m'arribi aigua, molta aigua, és l'època més plujosa, que m'arribin aquestes pertorbacions, aquests 3-4 dies de pluja continuada, això és molt bo. Si això comencem a no tenir-ho, i no tenim cap altra alternativa, no tenim aquest desenvolupament tecnològic que teniu vosaltres, doncs això seria un greu problema. En canvi, sort que tenim aquesta nova eina que ens pot ajudar a compensar, però tot i això, clar, no ens podem oblidar del que està passant i d'aquest canvi que pot ser que en algun punt ja se'ns escapi una miqueta de les mans, també. Bé, m'has preguntat per innovació. El nostre conreu és un conreu que no... Evidentment que s'ha mecanitzat bastant i que s'ha innovat, com en tots, no? Però potser no tant. Conserva una mica la tradició i la innovació, que està molt bé, no? Sí. Cada vegada tenim més feines que es fan a cavall del tractor, com diem nosaltres, dalt del tractor, treballant, però encara n'hi ha moltes tocant de peus a terra, com podrien ser l'esporga, fins i tot la collita, en la que treballes de peus a terra, i evidentment no ho fas millor amb un xurrac antic com abans, que tallava poc, ho fas amb una màquina que talla millor, i no culls les olives amb la rasqueta que es collia abans. He de dir que abans, en la tradició, collien moltes vegades tota la família i fins i tot 3 generacions, que era molt bonic. Si cantaven cançons, tot això ja no ho he viscut jo, però era així. I avui dia es va més per feina i a vegades se treballa sol, el tros, no? Però ja dic, se fa moltes feines encara que són mecàniques i que es fan de peu dret a terra, amb l'esporga, la collita. I, bueno, és el que deia jo abans del que m'agrada, el contacte amb la natura, pots sentir els moixons cantar, pots veure els núvols, pots veure unes postes de sol rogenques impressionants en aquest temps quan ha d'entrar els cerç, que tenen altres, el mestral. Sí, el mestral. Els altocúmuls lenticulars que entren pels ports de poder. I, bueno, halos solars, parèl·lis, totes aquestes coses, això està molt bé. Sí, ets un autèntic meteoròleg. Sí, també et pots evadir, com jo, per exemple, escoltant la ràdio, moltíssim, treballant escoltant la ràdio, o els meus grups preferits per Spotify, vull dir que hi ha moltes possibilitats, però sempre tens pots evadir escoltant la ràdio, per exemple, o música, però també pots dir, ara no, ara vull poc soroll i tens això, no? Per tant, ja dic, és un cultiu que té part de tradició i part d'innovació i es manté, dic, encara moltes feines que es fan com abans, amb millors mitjans, però bastant semblant d'abans. Sí. Jo sempre dic que els meteoròlegs som com, saps, el típic metge de família que et pot dir una miqueta de cada, però no res en concret. I vosaltres, la gent que treballeu en certes zones, sou el metge especialitzat, aquell meteoròleg que sap exactament què passarà en aquella zona, perquè tu ara, amb tot això que ens has dit, tu saps exactament quan t'arriba el vent d'aquí, quan se't formen els altocúmuls lenticulars per allà, quan el cel està rogent, tu saps, quan passen aquesta seqüència de coses, a casa teva s'hi acabarà plovent, acabarà fent vent, acabarà fent sol. I jo sempre dic que tota la gent, sobretot que treballeu més a l'aire lliure, sou els meteoròlegs de capçalera d'aquella zona on viviu. Nosaltres intentem fer una visió molt general, però vosaltres acabeu són els experts d'aquella zona. I mira, lligat una mica amb aquesta relació que tens amb el temps, et volia preguntar,
en com afecta el resultat final, aquest oli que nosaltres tenim a casa, com afecta els canvis del temps, si és un any més plujós, més sec, més càlid. Jo això ho havia tocat una miqueta, com abans t'he comentat al principi, amb el món del vi, que havia vist molt clarament fent tastos verticals del mateix vi de diferents anyades, veient com canviava radicalment si havia sigut un any sec o havia sigut un any plujós o havia sigut un any molt càlid o molt fred o amb pedregades, que llavors sí que t'ho destrossa tot. Doncs això també té influència en el món de l'oli. Jo puc saber amb un oli si ha sigut un any més càlid o ha sigut un any més fred? Bé, no tant al nivell del vi, que ja sabem tots que hi ha les típiques anyades, però sí que cada any és diferent també en l'oli. Per exemple, et donaré uns exemples. En el moment de la floració, que és al maig, a la primavera, el quallat, o sigui, el fet que quedin més fruits a l'arbre, a vegades depèn de la humitat que hi ha en aquell moment. O sigui, si quan hi ha la flor a l'arbre hi ha pluges, moltes de les flors s'avorten i hi ha menys producció. En canvi, si hi ha un moment d'aire, de mestral, de cerç o de clima sec, moltes més arriben a fi de bé, per exemple. Llavors hi ha la possibilitat, en aquestes zones d'interior, que hi hagi un cop de calor molt fort, també, de més de 35 graus. També a l'època de la floració. No és gaire habitual, però a finals de maig alguna vegada ja ho hem vist. I això també faria que moltes de les flors es cremessin. Ha passat alguna vegada. Clar. Llavors, de cara al que és l'oli ja, i apropant-nos més a la collita, doncs, evidentment, sí que influeix molt. Al setembre i octubre, com he anomenat abans, hi ha les pluges que toca continuades, l'oli es va posant a poc a dins de l'oliva, es va produint la maduració, i això doncs, fa que es faci més bé, no? I a vegades no és així, i plou molt a última hora, llavors agafa molta aigua al fruit. Si agafa molta aigua al fruit, és més difícil que es concentrin els aromes, els polifenols, que són uns antioxidants naturals molt bons de l'oliva, i una sèrie de paràmetres de picant, amarg, etc. I, en canvi, tot això influeix. També he de dir que és molt important per agafar aromes l'oliva i agafar l'oli, les nits fresques de finals d'estiu i primers de tardor, també és molt important. Quan comença a fer frescor al finals de setembre o al mes d'octubre, la baixada de temperatures aquestes nits afavoreix que agafi aromes l'oliva i que llavors serà l'oli i que l'oli tindrà aquests aromes. Si continua la calor, que això també ens està passant una mica, que s'allarga una mica massa a l'estiu, és més difícil això. Necessiten unes nits de frescor per agafar els aromes de l'oli. És molt curiós. Clar, si t'hi fixes, l'oli el que necessita és que faci el temps que toca, no? Sí, com toca, la seqüència aquella a la que estàvem acostumats i a la que el canvi climàtic podríem dir que ara ens està trencant una miqueta. És veritat que aquestes èpoques més de traspàs, el que és primavera i tardor, es van difuminant cada vegada més i passem d'anar amb abric a anar amb màniga curta. I aleshores això, clar, els cultius ho acaben notant i el producte que tu estaves acostumat a tenir doncs ja no el tens. I ara una pregunta així que no teníem pactada, però aviam si em pots ajudar a resoldre-la, perquè no sé si les oliveres també s'haurien o es poden obrir camí a llocs d'Europa on fins ara no n'hi havia pel clima que hi havia, amb aquests canvis. També podria ser que hi comencessin a haver oliveres en zones on no? Sí. Jo conec en la vinya que s'està començant a plantar al sud de la terra, per exemple. Sí, o en zones elevades per aconseguir aquesta frescor. Bueno, els que ens agrada la meteorologia i llegim, doncs sabem que, no sé si al segle... Va haver una mini de gel al segle XVII. Sí. Però també va haver una part càlida en què a Escandinàvia també hi havia vinyes. Vull dir que de canvis climàtics n'hi ha hagut sempre, evidentment. Clar, sí. Estem ara potser massa accelerat pel l'home, que això és una altra cosa. Exactament, és això. Però sí, és possible. O sigui, és un arbre totalment mediterrani, no? I ho sabem. Espanya, Grècia, Itàlia, tota la part també del nord d'Àfrica, i altres zones del món amb clima mediterrani. N'hi ha a Califòrnia, als Estats Units, també n'hi ha a Austràlia, n'hi ha al Japó, n'hi ha a Argentina, n'hi ha a Xile, però sempre amb clima mediterrani. Pot ser que si al final, el que dieu els meteoròlegs, pot ser, per desgràcia, tindrem el clima d'Andalusia aquí, a Andalusia tindran el clima del nord d'Àfrica, i a França potser tindran el clima que tenim aquí, o a la meitat sud, almenys, doncs potser sí que en algunes zones pot arribar l'olivera que abans no s'hi podia conrear per massa fred, potser, per massa humitat o per diferents situacions. Sí, jo sempre penso que el tema del canvi climàtic, al capdavant de tot està intentar frenar-lo, aturar-lo de moment amb tot el que portem generat doncs costarà. Per un costat és això, que és la clau, i per l'altre és adaptar-nos. Al final la clau de l'èxit davant d'aquesta situació serà adaptar-nos en qualsevol camp. Des del vostre cas fins al nostre, fins a tots plegats ens haurem d'adaptar a això nosaltres, la gent del nord d'Europa, de l'Àfrica i dels Estats Units. Vull dir que al final serà un canvi que ens afectarà a tots. No sé si volies afegir alguna cosa més, Toni. Bueno, només hem parlat molt del temps i és normal perquè a mi m'agrada molt. Sí, oi? Però agafant el fil una mica del que em preguntaves abans també
de com el temps afecta a l'olivera i a l'oli, l'anyada també de cada any. Jo voldria explicar una mica el secret que hi ha en fer un oli d'oliva verge extra de gran qualitat com fem, no? Oi, sí. I no és altre, a part de l'agronomia, dels cultius, de tot com cada any estem mimant els arbres i tot això, és el moment de la collita és molt important. El moment de la collita hem de collir les olives de dalt de l'arbre, menyspreant si alguna ha caigut a terra, perquè a vegades n'hi cau alguna per fongs o per vent, però aquelles no les repleguem mai, perquè tindrien una altra qualitat. Les collim de dalt de l'arbre, les portem el mateix dia al molí, perquè es molturin molt de pressa, si pot ser en màxim 24 hores. I en la molturació aquesta dels molins, molt important que la temperatura no sigui massa alta, que es treballi bé, no? I amb això ja s'obté l'oli verge extra, que no és més que el suc de l'oliva. És un suc de fruita, d'alguna manera, és el suc de l'oliva sense cap defecte. És el que diu la categoria verge extra. Diu que, a més d'una anàlisi química en qual hi ha uns paràmetres que compleix, també hi ha una anàlisi organolèptic fet per un parell de tast, per una gent experta, que el tasta i diu no hi ha cap defecte. I això és el verge extra. Però per obtenir-lo hi ha tot això que t'he dit. Collir les olives de l'arbre, menyspreant-les de terra, portar-les ràpidament al molí i que el molí el treballi molt bé. I aquí està, és el que fem a la DOP Siurana i en molts altres llocs. És fantàstic i nosaltres el que podem fer és gaudir-ho després des de casa. Molt bé, doncs no sé si volies afegir alguna coseta més, potser relacionada amb la fira. Tenia relació també amb la meteorologia, que diem que aquest país, com d'altres també, però aquest que hi ha tanta gent que sempre està mirant el cel i tants aficionats, jo en soc un exemple, per exemple, i crec que és això, hi ha una passió una mica en aquest país. Sí, hi ha molta passió. Jo crec que començant per tots els observadors meteorològics, que jo quan vaig començar a fer les pràctiques a TV3 em vaig quedar ben parada de la quantitat de gent que trucava cada dia per passar dades simplement perquè era la seva passió, la seva afició. I llavors, clar, comences a rascar una mica i dius, i per què aquí? Jo crec que hi ha dos factors que hi juguen a favor. Per un costat, és el clima que tenim a casa nostra, que és tan variat, que ens dona tanta quantitat de fenòmens diferents que tu, en un parell d'hores, pots passar de tocar neu a estar tocant el mar. És un país que hi tens de tot. Tens el mar, tens la muntanya, tens neu, tens boira, tens la marinada, tens un munt de fenòmens que estan comprimits en un espai molt petitó. I aquesta variabilitat i també tot el que ens aporta el Mediterrani, jo crec que és un factor que ajuda molt a que la gent s'hagi fixat més en el temps, que no passi visquessis en una zona on sempre fa sol o sempre està plovent. Jo crec que això fa molt, aquests canvis de temps bruscos, sobtats que podem viure aquí a casa nostra. I per una altra banda, també crec que els mitjans de comunicació a Catalunya han fet molt, sobretot començant per Televisió de Catalunya i seguint després per tots els altres mitjans, com avui en dia també RAC1, doncs jo crec que fem molta pedagogia, molta divulgació amb el tema de la meteo, no simplement ens limitem a dir el temps que farà, sinó intentem que la gent entengui certes coses i llavors jo crec que això atrapa. Si ho saps fer d'una manera planera i que a tothom li arribi, fantàstic. Si ho fas d'una manera avorrida és quan la gent s'allunya més. Jo crec que aquí a casa nostra, els professionals del temps ens hem anat encomanant d'això, començant des dels que feia molts anys ja que s'hi dedicaven fins als més joves, hem anat seguint aquest tipus d'escola, aquest tipus de formació, que jo crec que ho hem traslladat molt a la gent i també s'ha encomanat. Tota la gent que envia fotografies, com dèiem abans, que passa dades. Per tant, som com una comunitat, que no només som els que estem dins els mitjans, sinó que estem els mitjans, els que fan fotos, els que recullen les dades, els que treballen al Servei Meteorològic de Catalunya. És un conjunt de gent que som com una gran família que al final hem fet que això sigui tan gran en aquest país. Vull dir que jo crec que la meteo l'hem fet una miqueta entre tots. Molt bé. Només una cosa ja, un abús de confiança en aquest cas, però al final, la setmana que ve, el 4 i el 5 de desembre, divendres i dissabte, sembla que podrem fer la fira presencial de Tarragona, evidentment amb totes les mesures que hi ha Covid per al moment, només venda i compra i venda, i amb totes les mesures, i voldríem saber, ja sé que falten uns quants dies, si saps saber el temps que ens faria. Mira, falta una setmaneta i t'haig de dir que després de la situació que estem vivint ara aquest cap de setmana em costa molt arriscar-me, perquè una setmana vista, sent tardor i tenim moviment meteorològic, si plourà o no, encara no m'arrisco a dir-t'ho. Us animo a que durant tota la setmana aneu escoltant les previsions i ho anirem afinant. I de temperatures, sí que pinta, a vegades el tema temperatura costa menys de pronosticar, pinta que a mitjans de setmana baixen més les temperatures i farà més fred. Per tant, jo et diria que haurem d'anar abrigats, això gairebé t'ho asseguraria, però ja ho veurem el tema de pluja. Jo us animo a anar-ho seguint, perquè tu sabràs que hi ha èpoques de l'any, per exemple, el típic anticicló del mes de gener,
que amb 10 dies vista ja pots dir farà sol i hi haurà boires, i aquí et salves. Però en canvi hi ha moments, sobretot a la tardor o a la primavera, que costa més i de moment no m'arrisco a una setmana vista. Molt bé, ho anirem seguint fins al dia a dia dels dies anterior. Moltes gràcies, Molt ja bé. podem acomiadar crec la conversa, ha sigut Sí. un gran plaer. I bé, no sé si vols dir alguna cosa d'última hora, Sí, però... no, simplement que també que ha sigut un plaer, Toni, retrobar-nos una altra vegada després de tants anys sense parlar, perquè com dèiem al principi tu i jo parlàvem els caps de setmana per dades meteorològiques, doncs que ha sigut un plaer, que he après molt del món de l'olivera i d'on surt l'oli, que cada dia el consumeixo, i que res, que molta sort amb aquesta part de la fira de la setmana que ve i que espero que ens retrobem ben aviat. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.